Sobretot la teoria de la histèria és totalment així. La gent en llocs de decisió, diguem-ne, el que és molt aversa al risc, és molt aversa a la responsabilitat. Sí que afegiria que a l'hora de prendre aquestes decisions acostumen a posar en un plat de la balança què em costa prendre aquesta decisió o què em costa prendre una altra. Llavors jo penso que si s'ha decidit suspendre el mobile, que a mi em sembla que és bastant evident, per com diuen els experts, que de fet per l'amenaça del coronavirus no se sosté, o sigui, diguem-ne, sanitàriament no estava justificat, o com a mínim una decisió una miqueta exagerada. Jo penso que per un costat han posat a la balança les responsabilitats que els hi podia suposar no suspendre i per l'altre el que els hi podia posar suspendre. I, òbviament, s'hi han vist en cor. S'hi han vist en cor. Per què? Perquè, home, jo penso que aquí ens han agafat a tots una mica amb els pixats al ventre. Penso que hi havia una desunió institucional que no és culpa només en aquest cas del procés. Penso que seria culpa de l'Ajuntament, de la Generalitat, també de les institucions de Madrid. Penso que no va ajudar gens probablement que la presidenta de Madrid s'oferís a acollir el mobile en un moment en què això es podia interpretar no com una, diguem-ne, com un fer pinya en Barcelona, sinó com un anar en contra. Penso que d'una banda han dit, bueno, mira, si hi vaig em pot passar això, això i això, i si no hi vaig em pot passar això, això i l'altre. I com aquests s'ho deixaran fer tot abans de que jo amenaci a dur-me el mobile, perquè ara sí que hem vist una unió institucional, ara que ja, diguem-ne, que ja està esgarrada la criatura, ara sí que realment tothom, penso, ho està fent bé. Tothom hi està posant el coll, tothom està dient, ningú està dient una paraula més alta que l'altra, tothom està fent pinya, fins i tot s'està intentant donar opcions, crear aquesta mena de mobile indie que s'han tret de la... Però vaja, potser la lliçó seria no deixar arribar les coses a aquest punt de que, diguem-ne, que ens passi una mica per sobre, perquè és ridícul que a Barcelona li hagi passat això i a Amsterdam no li hagi passat. D'això sí que penso que hauríem de tenir alguna lliçó. D'algun error s'hi veuen amb cor i per raons tan, com diuen d'alguna manera coincident els tres experts que heu portat aquí, bastant ridícules.